a Sant Joan de les Abadesses, hi va haver ubicat un taller molt actiu durant la dècada de 1340 que denotava l'activitat renovadora d'uns promotors que volien donar una nova esplendor al monestir i a l'església parroquial. Del conjunt de la producció d'aquest taller, en sobresurt aquest magnífic retaule de la passió, mort, resurrecció i ascensió de Jesús, contractat per l'escultor Bernat Saulet l'any 1341 va ser realitzat per a l'església dedicada als sants màrtirs Joan i Pau de Sant Joan de les Abadesses, on va estar instal·lat fins a l'any 1561, quan va ser desmuntat i portat a la sagristia. El retaule ara es mostra de la mateixa manera com era presentat quan va ingressar al Museu Episcopal de Vic, l'any 1889, tot i que és molt probable que la seva forma original fos apaisada. Les 20 escenes del retaule desenvolupen la narració dels principals episodis de la vida de Jesús Compresos entre les festes litúrgiques de diumenge de Rams i l'Estensió, i en el frontó, s'hi representen àngels músics. Estilísticament, el taller de Sant Joan de les Abadesses es caracteritza per un gust italianitzant. Saulet s'acosta a les maneres de l'escola sienesa, tant per la manera d'estilitzar la figura humana, com per l'èmfasi en el caràcter narratiu dels relleus.